S'intentarà. O sigui, jo crec que és algo molt guai per veure, ja que fa com molt que no passa. Sí. Tu anaves a veure, no? Sí, jo anar a veure a Tarragona, però al final no podem anar perquè hi ha moltes places ocupades. No, no m'interessa, la veritat. No ho seguirem, no. Bueno, la veritat no me'n recordava de que passaria, però com és just l'aniversari del meu pare, doncs ho mirarem amb la família. Volíem anar-ho a veure i hem comprat les ulleres. Anirem als Monegros, que tenim una casa, bueno, els meus pares tenen una casa i llavors... Ens mirarem allà. Home, és que es veu que és amb 58 o 60 anys que no torna a passar, llavors, com que també ens agrada l'astronomia... Tenim moltes ganes. Primera que estem aquí i segons diuen aquí serà penumbra, o sigui que és com aquell que diuen una fira a Mataró, però et quedes a Calella. Por la parte de Tarragona donde será mejor visible, aquí en Calella no lo sé. Y si se puede ver, lo veremos, con precaución como es normal. Seguramente sí. Bueno, por ver. Pero A bueno. mí sí que me gusta y sí que lo seguiremos. Lo vamos a ver desde Ávila, desde Castilla y León. Aunque no se va a ver al 100%, el 90 y pico %, pero a lo mejor nos acercamos a Segovia, que sí que se verá al 100%.